Hola, Hola familia. Hola familia, ¿cómo están? Avui tenim aquí el colombino. Hola, soc el colombino, he vingut aquí a fer una pel·lícula. No, a fer no, una pel·lícula no. Has vingut a comentar la pel·lícula que hem mirat cada divendres, sí, com ja sabeu. Quan després del casal, divendres mirem no, després una... No, del casal no, en el casal, sí, a no, la tarda. El casal a la tarda, després de dinar, volia dir fent pel·lícula. Exacte. Fem cara de cine. Exacte, com ja sabeu, la pel·lícula l'escollen ells, amb supervisió nostra. Avui ha sigut una mica complicat de posar-se d'acord. Volien perquè... Harry Potter i sí, hi havia nens molt volien petits. Volien la sisena de Harry Potter. I clar, hi havia nens que no tenien l'edat per veure-la. Aleshores, ens ha costat una mica negociar una que pogués estar a l'abast de tots els que es quedaven al cinema. Llavors hem fet... Solo en Casados, ara que no sé. Exacte, Solo en Casados, que és la pel·lícula mítica, la segona part de la pel·lícula mítica de Solo en Casa, que és dels anys 90, protagonitzada pel... Pel Cacaulat. Sí, nosaltres li diem el Cacaulat. Pues el Macaulay Culkin. El Macaulay Culkin, pues que és aquell nen que era tan rosset i mono i tal, i que després, com moltes persones que són artistes de Hollywood molt... I famosos. Molt d'hora, diguéssim, l'èxit, els que tenim la nostra edat ho sabem, l'èxit de Solo en Casa va ser brutal. Després van fer la segona part i també va ser un gran èxit. Els actors que són nens, sobretot en aquella època, tenien molts problemes. Mira, això és un altre tema que podem sí. parlar. Doncs Solo en Casa 2, bàsicament, és una extensió de la primera. És un... Sempre passen les vacances de Nadal. Que aquesta vegada se'n van a Florida? No, la Florida no era la primera. Jo crec no, que no, aquesta... la primera es queden... Es que, o sigui, se'n van a Florida, em sembla. Sí, a sí. Florida. I la segona no van a París? No, o sí. Bueno, no ho sé, no me'n recordo. Hem vist la pel·lícula. Jo estava de les comprant. Bueno, doncs això. Solo en Casa 2, Perdido en Nueva York. Sí, la perquè s'equivoquen de vol. Aquesta vegada el nen no queda a casa, tots, ah, que bien, que bien. Ja, estem tots, seguim. Estem tots. A l'hora de l'embarcar arriben tard, tota la família, bum, va agafant l'avió que l'agafen malament. O sigui, l'agafen sí. tots bé, menys ell, que agafa el que va a Nova York, que es troba dintre del vol a Nova York i ara vinga, Santas Christmas, no? Sí. Sí. Es troba a Nova York, aleshores queda allà uns dies... Es troba amb els dos lladres de la primera pel·lícula. Aleshores volen... Es fa amic del... Sí, es fa amic però del... Però no cal explicar, fer tant spoiler, Aurora. Però no saps què anava a dir? Bueno, es fa amic del de la jugueteria. Els com es diu això, els d'allò volen entrar a la jugueteria, a robar-la, i aleshores ell fa una de les seves trampes així per aconseguir que no robin la jugueteria i fer-los la vida impossible. Els dos lladres, que jo quan els veia així, clar, jo feia molts anys que no veia aquesta pel·lícula, me n'he recordat quan jo era petita, això, gran èxit de los años 90, ja amb però, una... Però vosaltres som els joves, mirant. Ui, sí, joveníssimes. Doncs això, en los años van quedar allò, i el que he vist, ara sent adulta ja, con una formació espiritual, que són molt clowns, en veritat, sí. els dos lladres. Són molt clowns, sí, sí. Sí, i totes les trampes, diguéssim, que els fa ell, és diguéssim que com... Que els hi tira els, sí, els cubos... És com si el nen fos el pallasso de cara blanca, diguéssim, el sèriol d'allò, el canyero, el d'allò, i l'altre són August i contra August, o sigui, el tonto i el més tonto. I el que està tan passat de tonto que és llest, saps? Sí. Aleshores, fan un... Aquest trio està molt bé. Estava, jo no va dir protagonista, a part del Cacaulat, del Macaulay Culkin, hi havia també el Joe Pesci, que en sí. la seva època era un actor super reconegut, bueno, si tenies a la teva pel·lícula el Joe Pesci volia és... dir taquillazo. I després la Catherine O'Hara, que també fa la mare del Macaulay Culkin, del Kevin McAllister, i també era una actriu bastant reconeguda en el moment. Una altra cosa que m'he fixat de respecte... Clar, aquesta és una pel·lícula tal qual, jo pensava que era una reversió, no, és, no, tal, no, no, és, la... és tal qual. Segueix funcionant, tot i el pas del temps, això era molt curiós, però
En els estàndards d'avui dia és políticament incorrectíssima. Sí, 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 sí. Perquè tot el que fa un nen sol viatjant per Nova York, els pares amb una banda, els altres així, ara et denuncien, et demanden, te'n vas a la, sí, a la presó. A més, el, per exemple, tota la cosa que li fa quan treu els vídeos, que la pel·lícula primera també ho fa. O sigui, alhora, perquè no es noti que és un nen que està sol, posa vídeos de pel·lícules antigues i aleshores fa com preguntes i contestes. Està molt ben trobat. I ho fan pel·lícules que realment són super incorrectes. O sigui, en aquesta fa veure com que és un matón, diguéssim, i ratatatatata... Sí, l'altre també... Sí, però... sí, no sé si és ben bé la mateixa no sé si és, no me recordo pel·lícula, però vull dir que això és incorrectíssim amb sí, els sí. estàndards d'avui dia. Avui dia ens hem fet molt puritanos en aquest sí, molt aspecte. Políticament correcte, que sí, has de dir les coses quasi amb el massa. Seu nom, si a vegades has de definir-te les coses que no dius. Bueno, i tot ha de ser molt blanc, que ningú s'ofengui, que... O sigui, hi ha com molt ofendidito i molt, molt, com es diu, tot ha de ser super fantàsticament. I no és... Jo a vegades em pregunto això fins a quin punt és realista o no. Perquè a vegades hi ha coses o frases que es diuen que en el fons no hi ha l'interès d'ofendre. I està bé que es reconegui el per què es diu aquesta frase o es fa aquesta cosa o aquesta altra. Perquè tenim una història i tenim una cultura i no, jo no crec que n'haguem de renegar, el que hem de fer és conèixer-la, aquesta sí. cultura. I en tot cas, les coses van caient vivent, en desús perquè et deixen d'interessar. Jo què sé, ara, el tipus de nen aquest, tan rebel, tan d'allò, doncs ara... No es porta. Bueno, no es porta, és diferent. O sigui, ara s'ha vist que potser en l'educació és important educar en valors, educar... Hi ha molta cosa ara de l'educació emocional, que tu després pots estar més a favor, més en contra d'això, però el cas està que està bé conèixer-ho tot per poder tenir esperit de crítica. És impossible saber si una cosa et convenç o no et convenç si només saps una. Només et quedes amb una part. Doncs això. I després, ja que estem, perquè el cas de Macaulay Culkin va ser bastant flagrant. Va ser un nen que va tenir molt d'èxit i potser tenia, jo crec que era 8, 9, 10 anys, 9 anys no, de... sí, sí, no tenia era, molt més. Es va despegar molt, va ser un nen que sobretot amb les dues primeres pel·lícules, però després crec que n'hi va haver-hi sí, van haver-hi algunes més altres que van, protagonitzava ell. Van funcionar molt i després va deixar d'interessar perquè es va fer gran i ja no era el nen ros, que és el que moltes molt, vegades no passa, sé que no és que siguis mal actor, siguis el que siguis, però... ets el nen ros de 8 anys, de 9, 10, roseta amb ulls blaus, et fas gran, canvies... I la indústria t'aparta. Llavors ens entres en un, sí. un... Però això passa molt, molt sovint, vull dir, això és bastant comú. En el món dels actors, sí. ja vull dir, no és allò una carrera, no és, en la major part dels casos, no és una carrera... plana i tots són flors i violes, tens alt i baixos i el que una de les coses que ha d'aprendre és a sobreviure en aquests alts i baixos. Per això hi ha molta gent a vegades que deixa la professió abans per avorriment, per avorriment o perquè és molt difícil viure en aquest Dragon Khan. Sí, perquè a vegades busquen un tipus de personatge que dones el perfil en aquell moment i més endavant pues et fas més gran i ja no, ja no et dones, però més endavant amb 60 anys et tornes a donar. Tens un èxit brutal i després, doncs pel que sigui, no. Aleshores, normalment els actors, quan tu ja ets adult, pots, jo crec, més o menys entendre aquest fet i si tens la suficient fortalesa mental per aguantar aquest tret, és quan hi ha tots aquests actors i actrius que aguanten en la professió. Sobretot en tot el que és el cine, perquè clar, quan tu fas teatre... et venen a veure 200 persones, et saluden i et diuen que ets magnífic a l'acabar l'actuació, però això s'acaba a les dues hores, l'endemà ningú et reconeix. Però amb el cine, els alts estan molt a dalt. Aleshores, què passa? Que clar, quan puges molt, la caiguda és tremenda, amb la qual has d'estar molt fort i molt, has de ser molt cabal per poder sobreviure en això. Clar, un nen de 9 anys, i no és l'únic el cas de... No, n'hi ha molts. El que passa, si en els anys 90 n'hi ha hagut molts,
Ara, també n'hi han, però com que també s'ha vist tot el procés que han passat molts actors, cantants, Sí. tot això, llavors Jo crec que doncs s'està s'intenta, com treballar-ho més. sí, jo crec que almenys ja l'intent. No sabria dir-te fins a quin punt s'arriba a trobar a poder solucionar, perquè clar, les persones són persones. Clar, de cop i volta tu ets el rei de la casa, el rei de tot, tothom et coneix en el món i literalment tothom et coneix. Vas a tot arreu i ets l'estrella de Solo en Casa i l'endemà ja a la Bingo. indústria no li serveixes, t'aparten. Clar, és que això és un xoc en plena pubertat, vull dir, és que Sí, això no, és és... un... No, ara pel que veig de vegades entrevistes i així de Disney Channel i d'altres cadenes, Sí, potser Disney ha sigut una gran... Disney està alt perquè Sí. és allà on surten molts Sí. actors Jo i crec que les altres cadenes Disney... queden com més Bueno, apartades, no? Warner, sobretot en els anys 90, tot La això, Warner Disney i també. Warner eren dos cadenes que feien molta cosa infantil i juvenil, Llavors, doncs, i ara s'està clar, com intentant treballar-ho més des de sí. l'escola, perquè, clar, també, clar, bueno, l'escola i així fan l'educació, l'escolaritat en allà, en el mateix lloc i així, llavors, doncs, Sí. pel que veig i les entrevistes s'està com intentant regular una mica Exacte. i també depèn de la personalitat del nen o la nena que està treballant, que tenen treballant, i Exacte, dels pares, perquè exacte. si els pares mantenen Sí. la criatura amb els peus a terra, Sí, és és una cosa. diferent, és diferent. De tota manera, també hi ha un altre punt que jo crec que ara és... O sigui, sembla que va com en contra, però en veritat va a favor, perquè abans, diguéssim que hi havia molts pocs canals, diguéssim, molts pocs... Hi havia, doncs jo què sé, cinc Sí. cadenes de televisió. Quan jo vaig néixer, n'hi havia dos, Televisió Espanyola 1, Televisió Espanyola 2, vale? Vull dir, Yay. perquè ho sou, i jo tinc una edat que tampoc és tan gran, vale? O sigui, sóc I una quan mica vaig més... néixer jo, que d'uns mesos va néixer a TV3, o sigui Exacte. que... Doncs, això, ara, clar, a l'haver-hi, o sigui, abans, a l'haver-hi només un canal, a l'haver-hi un cine, a l'haver-hi molts pocs Una llocs, productora, dos com a molt. bueno, a veure, hi havia... De grans hi havia Disney, Warner, 20th Century Fox i Metro-Goldwyn-Mayer. No sé si me'n deixo alguna, però vull dir, Hi bàsicament, això havia és el que hi això. havia. Aleshores, què passa? Quan hi havia un llançament d'aquest tipus, d'una pel·lícula d'aquest tipus, amb una publicitat que es feia molt agressiva, què passava? Que et veien milions i milions i milions i milions i milions de De gent. gent. I creixies com l'espuma llavors. Exacte. Ara, què passa? Com que hi ha moltes més cadenes, hi ha molta més oferta, la demanda és com més baixa. Ara sí que et veu molta gent, Però però no no et tant. veuen la quantitat de milions d'espectadors que et podien veure fa Però només hi 30 havia o un canal, 40 una anys, perquè pel·lícula. només... Jo me'n recordo, un, dos, tres, Responde otra vez, del divendres a la nit, feia unes quotes de pantalla, i no exagero, que potser estaven parlant de 40 milions d'espectadors, o sigui, 40 milions de persones assegudes davant de la televisió mirant només això. Això és impossible. Clar, ara O hi ha els sigui, 40 milions però repartits en Netflix, exacte, en exacte, l'HBO, en l'altre, exacte. el Prime, Si l'Amazon tu Prime, ara fas... YouTube, Insta, saps? Sí, jo ara no estic molt posada en l'evento, però jo ara... Si fas un 17% de quota de pantalla, o sigui, un 17% de les persones que estan davant de la televisió t'estàs Em sembla que un mirant 10 i tot, eh? i un 10 i tot potser ha baixat, eres, vamos, I eres és el rei. fantástico de la muerte. Clar, què passa? Que ara els nens que tenen èxit també estan molt més tocant a peus al terra i en aquest sentit jo vull també trencar una llança en A favor de favor. les redes socials perquè les xarxes socials el que han fet és han democratitzat la fama, qualsevol cop persona, com ara nosaltres, ens posem davant d'una càmera, mirem això, on fem això, no Això. sé què, no sé quants, i al cap de 2 hores ho han mirat 200 persones. Clar, però 200 aquí, 200 allà, 200 allà, fa que tot queda molt més dispersat i molt més diluït. I els L'altre... famosos, és famós, però no en els nivells que hi havia. I més també Exacte. una mica el que passa amb els futbolistes,
que els pares, sobretot en aquests casos, volen que els fills i mantenir-los i tal, i venga, i llavors també hi ha una pressió familiar en general, no és que sigui tot això. Última cosa, últimament no tant. Han de ser nens. I això és superimportant, perquè a vegades volem que els nens siguin hiperprofessionals en el que sigui, en aquest cas avui parlem de les pel·lícules, però en el futbol, en els esports també, els nens, jo penso que és superimportant entendre que són nens i que han de fer de nens. I que jugar no és perdre el temps, jugar és hiperimportant. Sí. Doncs fins aquí la ressenya d'avui. Esta és la ressenya, amigos. Esta és la ressenya, amigos. I estamos... Que t'has fet xocotxot de tots els youtubers Instagram. No, seguidme en Instagram, @lacolombinaVicente. Ui, que guai que soy. Ai, Colombino. Que ens veiem properament. Eso mateix. Apa, adéu, família. Adéu.